a la qual es va eixir el passat divendres 24 de novembre al carrer per dir no una vegada més a la violència cap a les dones. Centenars de veïns i veïnes encapçalaren la marxa cívica convocada pel Consell de Dones d'Alaquàs, un recorregut que es va iniciar a l'Avinguda País Valencià i que va estar amenitzat per una batucada. La manifestació, que forma part de les activitats organitzades amb motiu del 25 de novembre, Dia Internacional contra la Violència de Gènere, va finalitzar a la porta de l'Ajuntament d'Alaquàs, on l'Escola de Teatre Joana Labau va posar en escena una performance teatral amb la col·laboració de totes les dones participants. Estefania, 25 años, Madrid. Arrojada por la ventana por su expareja. Sevilla. La asesina y la deja abandonada en la...